En tres punts. El primer, com a tal, històricament, el camí que feia la tecnologia. Llavors, el camí dels grups militars amb els seus equipaments específics segons l'ordre, o els trileros. Valores alegres, gent que camina, gent que van a matar, o van ben abrigats, gaudint d'un romàntic de moltíssima força. Seguit amb aquest, hi ha una capa de pintura finíssima, hi ha poquíssima pintura, hi ha un detall de definició molt més lograt, i sobretot va sortir tot del seu període a Polinèsia, on va venir la seva política. Una obra que van deixar registre de la seva empremta.